En Martí va de casa seva fins a casa dels seus cosins en bicicleta. Fa la meitat del recorregut, se li rebenta una roda. Comença a caminar i fa un terç del recorregut a peu. Per la carretera passen uns veïns, s'ofereixen a dur-lo en cotxe i encara fa 3 quilòmetres en cotxe. A quina distància de casa seva viuen els seus cosins? En Martí va de casa seva fins a casa dels seus cosins en bicicleta. Fa la meitat del recorregut i se li punxa la roda. Agafa la bicicleta i comença a caminar i fa un terç del recorregut. Per la carretera passen uns veïns i s'ofereixen a dur-lo fins a casa dels seus cosins en cotxe i resulta que en cotxe encara fa 3 quilòmetres. Si nosaltres tenim aquesta informació, podem organitzar la informació d'aquesta manera: casa seva fins a casa dels seus cosins, fa la meitat del recorregut, fa un terç del recorregut i li queden 3 quilòmetres. Ara hem de buscar quina és la peça que ens encaixa aquí. I veiem que és la peça d'un sisè. I això són 3 quilòmetres del recorregut. Per tant, 3, 6, 9 quilòmetres. I 9 quilòmetres més. 18 quilòmetres que faria el recorregut sencer. Què passa si el problema ens proposa, per exemple, fem una beguda. D'aquesta beguda, dos terços de la beguda són aigua i tres quarts de la part que ens queda és suc de taronja. Ara el que necessitem és dividir aquesta part d'aquí en quatre parts iguals. Anem a buscar alguna part que se'ns hi digui. En aquest cas, veiem que aquí se'ns hi diu. Això, si jo ara vull fer 3 quarts d'aquesta part total, seran aquests 3 quarts d'aquí. Per tant, jo sé que 2 terços és aigua, aquests 3 quarts de la part que ens queda és suc de taronja i sabem que hi hem posat 100 mil·lilitres de suc de llimona. Quants litres de beguda hem fet? Doncs si aquí tenim 100 mil·lilitres, ja veiem que si això són 100, 200, 300, 400 i dos vegades més 400, hem fet 1 litre i 200 mil·lilitres de beguda.